la tranquil·litat, la natura que ens rodeja, els parcs i els espais verds, la vitalitat i la comoditat dels carrers i les places, l'activitat i la qualitat dels nostres comerços i de les empreses, i la gent, sobretot la gent. Ens agrada ser de Gavà i n'estem orgullosos. És única. Té de tot: platja, poble, muntanya, parc agrari. Ens permet gaudir d'una ciutat on es viu bé i amb la seva personalitat s'impulsa cap al futur. Avancem, transformem, innovem, millorem. Aquesta és Gavà, la nostra ciutat, la que cuidem i estimem, on vivim, on creixem, on construïm el nostre futur.
Gavà mira endavant, sense por, amb confiança, curosa de la seva cohesió i la seva convivència. Gavà mira lluny sense deixar de tocar de peus a terra per continuar progressant i ser la de sempre, encara millor. Més Gavà, la ciutat que ve.